Hola, treballant? Bé, no sembla que estigués a gust amb el que fas, no? Ens veurem demà? Hola, que content estàs? Portes temps en aquesta empresa, veritat? Veig que tens un nou projecte entre mans. Seràs capaç de fer-ho? Fantàstic! Segur que t'aportarà un bon benefici. Necessitem un mercat de treball integrador i responsable. L'estabilitat laboral, un sou just, la conciliació i la integració laboral deuen formar part del model que volem.